Avui volem abordar la pobresa infantil, una realitat colpidora i que representa un repte de futur a la ciutat de Barcelona. L'Ajuntament de la nostra ciutat està fent diferents actuacions per revertir aquesta problemàtica i per garantir que els drets dels infants es puguin complir a la nostra ciutat. Per parlar d'aquest gran repte i com s'està fent front a la ciutat, contem en aquesta taula de debat amb Sònia Fuertes, comissionada d'Acció Social de l'Ajuntament de Barcelona, Javier Martínez, gerent de l'Institut Municipal de Serveis Socials, Núria Menta, directora de Serveis d'Intervenció Social de l'Institut Municipal de Serveis Socials, i Laia Pineda, directora de l'Institut Infància i Adolescència de Barcelona. Moltes gràcies per estar aquí avui i per voler venir a aquesta trobada. Espanya en aquests moments ocupa un dels primers llocs en pobresa infantil a la Unió Europea, amb una taxa de risc de pobresa i exclusió social del 34,5%, lluny del 24,8% que és la mitjana de la Unió Europea. A Catalunya aquesta taxa s'enfila al 32,6% i Barcelona està en el 32,3%. Malgrat que aquests últims anys estem veient com que hi ha un creixement econòmic globalitzat i la pobresa infantil està cronificada o està inclús anant a l'alça, com es pot combatre la pobresa infantil i quines serien les primeres accions que caldria fer per aturar aquesta cronificat? No sé... A veure, hi ha una qüestió que és molt rellevant. D'una banda, pel que fa a aquesta idea d'estructural, és una idea amb la que hem de conviure amb molta incomoditat, perquè allò que anomenem com a estructural, sovint també el que planteja és que no es pot moure i es pot, òbviament, moure i es pot combatre i s'han de fer moltes actuacions decidides en aquest sentit i des de la ciutat de Barcelona hi ha no només una llarga tradició en fer-les, sinó que hi ha una voluntat molt clara, hi ha moltes pràctiques adreçades o polítiques adreçades a situar els drets dels infants i, per tant, combatre aquesta situació que és una vulneració de drets. Ara bé, hi ha una situació que també és important posar-la en el centre, que és tot allò que explica la desigualtat i la pobresa en el moment actual, que sovint guarda relació, per exemple, amb l'accés i amb el manteniment de l'habitatge. Aquest és un tema fonamental també perquè l'àmbit local com a ciutat pot fer i fa moltes coses pel que fa a aquest manteniment i a aquest accés, però hi ha una qüestió que és difícil revertir des de l'àmbit local, que és poder canviar aquesta dinàmica en base també a uns ingressos que tenen les unitats familiars. Al final, els infants a la nostra societat estan a dintre d'uns nuclis familiars i quan hi ha una diferència entre aquests ingressos i tot el que guarda relació en aquest cas amb l'habitatge, que és el factor de desigualtat fonamental, és difícil poder revertir aquestes situacions. La qual cosa no vol dir que no es puguin fer moltíssimes coses per acompanyar, moltíssimes coses per promocionar aquests infants i, per tant, garantir el seu accés a lleure, a educació, a promoció cultural, tot el que guarda relació també amb l'impacte de la salut d'aquests factors, però realment crec que si fem un anàlisi, i segur que després hi entrarem més, tot el que guarda relació amb habitatge i ingressos forma part d'aquesta explicació. I això explicaria aquest augment que estem vivint aquests darrers anys, perquè també ha augmentat molt el... Això explica d'una part aquest augment, aquest percentatge, però també ho explica el fet que el salari mitjà i les rendes altes a la ciutat també són altes, amb la qual cosa estem davant també d'una situació que el que ens fa pensar o el que ens fa entrar a col·lació és tot el que guarda relació amb la desigualtat i els seus efectes. I jo crec que és important analíticament comprendre que estem davant de quelcom que no només parla de pobresa, parla de desigualtat, i a l'hora de fer propostes també atendre els efectes de la pobresa i la desigualtat, que no són els mateixos, perquè quan la societat és molt homogènia i no té aquests índexs de desigualtat, les qüestions de benestar són diferents a quan veiem una ciutat, en aquest cas, i això és quelcom que passa en altres ciutats, on hi ha moltes diferències pel que fa a renda o a ingressos. Perquè tothom entengui de què estem parlant quan parlem de pobresa infantil, quan es pot dir que un infant està patint aquesta mena de pobresa? Parlem de pobresa econòmica en la infància quan l'infant està per sota d'un llindar de pobresa
que pot ser o el 60% de la mediana dels ingressos, llavors diem que està en una situació de pobresa moderada, o per sota del 40% del llindar, que llavors diem que està en una situació de pobresa severa. Aquest és un acord que fem com a societat per decidir quins són els ingressos necessaris per poder accedir amb naturalitat al que són totes les activitats de la vida quotidiana. De tota manera, és important que ampliem aquest concepte de pobresa cap a altres dimensions, perquè si la pobresa és la dificultat per accedir a les activitats quotidianes, l'accés a aquestes activitats no només depèn dels ingressos, depèn en bona part, però no només. Vull dir que hi ha altres indicadors que també poden mesurar, no sé si algú de vosaltres vol... Sí, aquí es barregen diferents temes, com per exemple el fet de que una bona part de les famílies que tenen rendes altes ja tenen els fills grans o simplement no tenen fills. I en canvi una gran part de classe mitjana amb rendes més baixes són els que tenen els fills i per tant, diguem-ne, hi ha molts nens amb rendes, amb llars on les rendes no són tan altes, perquè les rendes altes, diguem-ne, estan a llars on ja no hi ha nens. Per tant, això també fa que aquest percentatge, diguem-ne, s'incrementi. Això no vol dir que no ens haguem de preocupar pel percentatge perquè hi ha diferents factors, sinó que és molt preocupant perquè Barcelona té pocs nens, un 22% de les llars tenen nens a casa seva, i a part d'això, els nens, diguem-ne, en gran part estan en una situació, diguem-ne, de vulnerabilitat simplement per una pobresa econòmica, que això ve afegit, diguem-ne, s'agreuja amb altres conseqüències que pot tenir això. Jo parlaria d'altres tipus de pobresa, més enllà de l'econòmica. Els infants necessiten un bon entorn, un bon vincle amb les famílies, necessiten poder accedir a la cultura, a l'educació, al lleure, activitats que els hi obri, que els permeti desenvolupar-se i que els hi obri a relacions amb la comunitat, amb l'entorn, més enllà de la família. Qualsevol infant neix amb un nucli familiar, però després la socialització l'ha d'anar fent fora, a l'escola, a altres llocs i tal, no? Clar, quan tenim una ciutat que sol mirem la pobresa, però també hem de mirar una ciutat on hi ha uns índexs d'immigració molt importants. Estem parlant, em sembla l'últim padró parlava de 186 nacionalitats diferents, cadascú amb els seus trets culturals i cultures que poden estar basades a fomentar l'educació, o potser únicament la fomenten amb els nens i no amb les nenes, a fomentar la música, l'esport, la cultura, no? Llavors, hi ha altres tipus de pobreses que també hem de tenir en compte i que no és únicament l'econòmica i que també es dona en una ciutat com Barcelona, amb una diversitat important de les persones que hi conviuen, no? Quins efectes té sobre l'infant que està patint pobresa infantil? Quines són les conseqüències, no? Jo crec que són de naturalesa diversa, i aquí s'assenyalava. D'una banda, penso que tot l'accés al que són els espais de socialització i aquí la part de tot el tema més de les activitats del fora escola, de lleure, els recorreguts més culturals, fins i tot el que guarda relació amb aquestes famílies que sovint també poden necessitar alguns recolzaments per poder fer que tota la qüestió més educativa o dels propis estímuls formi part del dia a dia d'aquest infant, és una part molt important. Després hi ha efectes, lògicament, de diversa naturalesa. Al final, quan estem parlant d'una unitat familiar que té dificultats per enfrontar una despesa sobrevinguda, per pagar uns rebuts, això sovint també, lògicament, hi ha una preocupació a la família que l'infant percep. Si està vivint en una habitació, això afecta la seva socialitat, la seva vida amb els amics, la seva capacitat de fer uns deures. Vull dir que al final ho hem d'aterrar aquí. Si la condició climatològica no és bona d'aquesta llar, això també té uns efectes sobre la salut. Si no pot menjar carn, peix, al final tot això està molt estudiat i són efectes de naturalesa diversa. Però crec que és molt important també posar la mirada en positiu de tot allò que podem fer per justament promoure que hi hagi un canvi en la vida d'aquests infants, prevenir algunes qüestions i abordar-les, perquè de la mateixa manera que hi ha polítiques que des de l'àmbit local poden ser molt complexes, com tot el tema de garantia d'ingressos i habitatge, tot i que Barcelona fa una política adreçada a famílies, que és el fons 016,
justament que va en aquesta línia d'augmentar aquests ingressos a aquestes famílies, però aquí és veritat que hi ha molts factors que s'escapen a les possibilitats d'una ciutat i són regulacions que són estatals o fins i tot a vegades són temàtiques que les dinàmiques són molt difícils de tornar a revertir. Hi ha moltes coses que es poden fer i es fan, i aquí els serveis socials i les entitats crec que són cabdals des de l'expertesa i la proximitat amb les persones, amb les famílies i amb els infants. Després parlarem de tot això. Sí que us volia preguntar si hi ha col·lectius d'infants que pateixen més aquesta classe de pobresa. Clarament, hi ha col·lectius que ho pateixen més i la Núria ha esmentat un tema que és important perquè és un tret diferencial que hem vist que té Barcelona i té a veure amb tota la diversitat d'orígens i culturals, i en aquests moments de tots els infants i adolescents que estan en situació de pobresa, 8 de cada 10 tenen un origen migrant. Per tant, aquesta és una característica que impacta moltíssim. Després també moltes vegades hem vist que la pròpia estructura de la llar també genera més fragilitats, com pot ser, per exemple, una família monoparental, que vol dir un sol sustentador, però també estem veient que en famílies biparentals, quan hi ha un sol sustentador en aquesta situació, els infants estan igualment en risc de pobresa. Per tant, la monomarentalitat o monoparentalitat impliquen moltes més dificultats en la criança, però el tema de l'ingrés, de si hi ha un o dos ingressos, és molt determinant. Després, per exemple, també s'ha vist que els infants amb algun tipus de discapacitat tenen més vulnerabilitat a patir situacions de pobresa, i també s'ha vist, per exemple, en infants que estan en el sistema de protecció. Aquí ja no és tant un tema econòmic perquè està garantit com un tema més d'oportunitats socials, de xarxa, el que explicava la Núria en quant al vincle, que és molt i molt important en relació al temps que poden passar amb la família. I n'hi ha més, però jo crec que aquests són els principals i els que més presència tenen a la nostra ciutat. Per actuar i revertir aquestes dades i aquesta problemàtica es necessiten accions que siguin fermes, contundents, i en aquest sentit l'Ajuntament de Barcelona està treballant una estratègia per lluitar contra la pobresa infantil. Recentment ha creat la taula de l'estratègia de lluita contra la pobresa infantil, que esdevé el punt de partida per l'elaboració d'aquesta estratègia de lluita contra la pobresa, que forma part també del projecte de garantia infantil europea. Volia preguntar-vos per què s'ha creat aquesta taula i quina és la seva missió principal. Per diverses raons. Jo, d'una banda, crec que és important situar molt clarament a l'agenda pública, que vol dir agenda política, però també agenda social, la importància d'aquest tema en clau de drets, i no només en clau de futur, que també, però que els infants estan aquí ara i són subjectes de drets. Per tant, és una primera consideració. La segona, perquè hi ha moltes actuacions que s'estan fent que és important també incardinar-les amb una estratègia que tingui una lògica. Aquí, des de les actuacions, com dèiem abans, de serveis socials dels centres, a actuacions més especialitzades també dels propis serveis socials, però especialitzats en l'àmbit de la infància, de les entitats, també de tot el món que nosaltres diem de l'acadèmia, que aporta la part de la recerca, la veu dels propis infants. Vull dir que aquí aquestes actuacions han de tenir una lògica de ciutat i han de tenir un grau de coherència que es pot millorar encara més, perquè crec que és una riquesa de la ciutat totes les actuacions que es fan i també en mirada territorial, com per exemple el propi Pla de Barris. Crec que també és l'altre fet fonamental. Però a banda de situar aquestes accions amb una lògica, també detectar totes aquelles que potser es poden intensificar, que es pot veure com podem millorar per tenir un major efecte, i al final quan constitueixes una taula aplegues agents diversos, tots els que hem esmentat, et compromets a fer tota una ordenació d'això i establir unes prioritats i també et compromets a fer un seguiment. I això el que et dona és una eina molt clara de poder no només situar el tema, sinó també aprofundir amb les actuacions que estan funcionant, compartir-les, socialitzar-les i també generar una mirada comuna
vers un tema que crec que socialment és un tema que preocupa moltíssim i a més és un tema d'un alt grau de consens també. Crec que al final tot el que guarda relació amb la infància és molt compartida, no només la preocupació, sinó també la necessitat de donar moltes possibilitats. Qui forma part d'aquesta taula, concretament? Esmentaves alguns agents, però ens podem concretar. Sí, diverses àrees del propi Ajuntament, i aquí és des de la part de serveis socials, lògicament la part més d'educació, la part de pla de bars, apleguen molts agents pel que fa al propi Ajuntament, teixit social, les entitats de la ciutat, i també persones expertes, i els grups municipals. Jo crec que al final, quan construïm polítiques, és important garantir que aquestes tenen un suport majoritari que recullen veu d'expertesa, veu de proximitat, veu dels propis serveis des de diferents angles, però que també hi ha una part de consens. Hem de tenir en compte que, a més, Barcelona recull en el Pla d'Infància la veu dels infants. Vull dir que això també, i aquests infants també estableixen prioritats i també identifiquen necessitats i també ho fan en l'àmbit de la pobresa, no només, però també en l'àmbit de la pobresa, o sigui que d'alguna manera hi són presents a l'estratègia. Dintre d'aquesta taula, un dels mandats de la taula és que s'iniciï una manera de treballar una miqueta diferent, que això ja fa algun temps que s'està fent així, però sí que intenta deixar de costat l'assistencialisme per intentar posar els infants, en aquest cas, en el centre de les polítiques públiques. No sé, tot aquest canvi de paradigma, com s'està duent a terme? No sé si aquí... Ens obliga com a Ajuntament. Com comentava abans la Núria, al final el fet de la pobresa infantil té moltes cares i afecta des de molts punts de vista l'infant. Per tant, l'Ajuntament el que fa, per exemple, en temes d'ajuts, no són només ajuts econòmics, que també, sinó també fa ajuts, diguem-ne, per cobrir totes les capes, diguem-ne, que necessita l'infant en el seu creixement. Tant des d'un ingrés econòmic, puro i duro, com ajudes, diguem-ne, a l'escolarització, ajudes al lleure, ajudes a l'alimentació, ajudes a diferents, diguem-ne, polítiques, diguem-ne, que algunes no són ni ajudes, sinó simplement són polítiques per afavorir la participació de l'infant en diferents espais. Això ens obliga com a Ajuntament a treballar d'una forma més transversal, perquè al final certes ajudes i certes direccions estan separades en diferents àrees i ens obliga al final a posar la persona al centre, que és el que sempre diem, però que realment així s'ha de fer i a partir d'aquí poder focalitzar tota la visió a partir de les necessitats de l'infant, en aquest cas. Sí, jo crec que el paradigma és el paradigma dels drets i és cap a on hem d'anar tots els serveis socials i tots els serveis municipals. És abans el constructe de l'assistencialisme era el constructe de la necessitat social perquè t'estigmatitzaven com a pobre i com a necessitat, i algú t'havia d'assistir. En aquest moment no, ningú t'assisteix, tothom t'acompanya, perquè tu tens potencialitats, tu tens competències, tu saps el que necessites i algú t'acompanya per poder-ho dur a terme i resoldre la situació amb la que et trobes. I aquest és el paradigma. I, per tant, si hi ha una família amb dificultats i en aquesta família hi ha un infant, el que has de fer és treballar amb aquesta família, amb aquest infant, perquè puguin trobar amb les seves pròpies eines, les seves pròpies competències, la solució. I això pot necessitar d'ajudes puntuals o pot necessitar d'un acompanyament que la poden fer serveis socials o d'altres, perquè gràcies... Tenim una ciutat molt rica amb entitats, tenim una ciutat amb àrees molt potents que també treballen pel benestar de les famílies i dels infants i, per tant, ofereixen un munt d'oportunitats que no estan tots a serveis socials. Tal com comentava la Núria, aquest canvi del paradigma de l'assistencialisme al paradigma dels drets és molt important perquè ens situa en una altra perspectiva i ens porta a connectar necessàriament amb el que és el cicle de reproducció de les desigualtats. És a dir, no només es tracta d'atendre adequadament i de garantir el dret al benestar material de tots els infants que estan en pobresa, sinó que ens hem de focalitzar en aquells elements que generen aquesta pobresa i hem d'anar trencant aquest cicle. En aquest sentit, tenim una gran oportunitat que també està present a la taula i a tota l'estratègia de ciutat i és la garantia infantil europea, que posa sobre la taula precisament quines són les principals palanques per trencar aquest cicle de les
les desigualtats i evitar que els infants arribin en situació de pobresa. I això també connecta amb aquesta idea que les transferències econòmiques són molt importants, però ho són igualment focalitzar molts esforços en la petita infància. Els primers 1.000 dies d'un infant són claus en tota la seva trajectòria vital. Focalitzar-nos en una educació de qualitat, perquè és una palanca indispensable per igualar oportunitats, no només a l'escola, sinó també fora de l'escola, amb tot el que són les activitats extraescolars. També amb garantir una alimentació saludable i adequada, també és un element molt important, i també posen sobre la taula el tema de l'habitatge, que ha sortit en un altre moment de la conversa, com un element que resta molta capacitat econòmica, i en tant que tens menys recursos pels costos de l'habitatge, tens després més limitacions per portar els teus infants a altres oportunitats que té la ciutat, no? I en relació amb això, com es pot materialitzar aquesta estratègia i que arribi a tota la ciutadania i que sigui conscient que s'estan fent totes aquestes polítiques per revertir aquesta situació? A veure, jo que arribi a la ciutadania crec que passa per diversos espais de comunicació. Al final va molt més enllà d'aquest marc d'anàlisi que estem compartint, sinó que sovint això s'entén amb exemples molt concrets. Quan estem dient què vol dir aquests 1.000 primers dies a la vida de l'infant, de quina manera es pot fer un canvi? Doncs, per exemple, amb tot el model que es treballa d'intervenció socioeducativa, on tenim espais que justament el que ofereixen és un acompanyament a les famílies amb aquests infants que són molt petits, que és a partir dels 6 mesos, 8 mesos, que estan en comunitat amb altres famílies, que a més aquí hi ha molta mixtura, que és un altre tema important, que el tema no és generar espais molt segregadors, només adreçats a un perfil de famílies, sinó generar espais de possibilitats. Jo crec que això la ciutadania ho entén molt ràpidament. I en aquests espais què es fa? Treballar les habilitats parentals, les capacitats, compartir alternatives de lleure, també trencar estigmes, perquè allà ningú sap quina és la família que potser ha vingut més acompanyada de serveis socials o quina és la família que ha vingut a fer una demanda d'aquest espai. I això només ja genera una interacció. O quan estem parlant d'un projecte, com el de Pla de Barris, d'un Prometeus, que el que fa és justament acompanyar a joves vinculats a famílies que no tenen possibilitats socioeconòmiques o que les tenen molt reduïdes perquè puguin accedir a uns estudis superiors, això té molta força comunicativa, perquè també és que aquest jove no renunciï a les seves capacitats ni als seus somnis i que pugui accedir a un espai com és l'educació superior. Jo crec que aquests exemples són molt intuïtius per entendre què és el que volem i penso que aquí, a més, la ciutadania juga un paper cabdal i quan tu impulses aquests projectes també de la mà d'un territori i generes espais de xarxa, realment el que tenim també és una ciutat que des d'aquesta perspectiva és una ciutat solidària, és una ciutat que s'hi sent interpel·lada perquè li passa a la família del costat i pels infants, i això també és un camí que hem de poder aprofundir. Sí, jo recalcaria el tema de la mixtura, perquè les relacions entre famílies i els suports naturals es donen en aquests serveis on hi ha mixtura, no en els serveis que són específics per un col·lectiu en determinat. I hem de jugar amb això. Les famílies poden donar suport a altres famílies i poden també veure els nens poden veure també diferents models de famílies i diferents funcionaments i dinàmiques, i això sempre és enriquidor. I l'administració no pot arribar a tot arreu, però la comunitat també té molta força en aquest acompanyament. Hi ha un servei que m'agrada moltíssim, que és el Servei de Famílies Col·laboradores que té l'Ajuntament de Barcelona, que és un servei de famílies voluntàries que sí que han passat un cribatge perquè es faran càrrec de nens d'altres famílies, però no hi ha ninguna mesura de protecció, ni ningú risc, ni res de res, sinó que són gent que dona un suport, o sigui, veïns i veïnes de Barcelona que donen un suport a altres veïns i veïnes que per temes d'horaris laborals, per temes d'una intervenció quirúrgica d'un familiar, donen suport i se'n fan càrrec durant unes hores a la setmana dels nens d'unes altres famílies. I és que és això, els suports naturals i el suport a la pròpia comunitat. Estem en una societat molt individualista, en una societat, a més, que hem perdut molt els vincles de les famílies extenses, perquè està la gent molt repartida. A Barcelona, qui es pot quedar a viure, no? Llavors, cal també
enxarxar i que la pròpia comunitat, els propis veïns, puguin donar-se suports uns als altres amb la criança i amb el cicle de desenvolupament dels fills. No? Aquest tema de la xarxa és molt important pel fet de que dintre del que és la pobresa infantil hi ha diferents factors que incideixen. Un és l'habitatge, com hem comentat, pot ser també el factor, diguem-ne, de més persones nouvingudes, etc. La pobresa genera poca xarxa i a la vegada la poca xarxa és més fàcil que generi pobresa. Per tant, l'Ajuntament, en molts casos, a través de les seves polítiques, no només es tracta d'ajuts concrets, etc., sinó que a través de la garantia de drets és el fet de poder facilitar els espais on generar aquestes xarxes. Perquè aquestes xarxes, al final, són contenidores de certes situacions que històricament s'han contingut mitjançant xarxes informals totalment, que ara la no existència d'aquestes xarxes fan que certes situacions es vulguin institucionalitzar d'alguna forma, és molt complexa, però que a la vegada afecten directament a les famílies, en gran part, i als infants, més que persones potser soles. D'aquí es deriven altres derivades, com la soledat no desitjada, etc. I tot té a veure amb aquest canvi social, diguem-ne, en diferents factors, i un d'ells és la individualització i, per tant, la manca d'aquestes xarxes. I això es podria formar part de la prevenció també, no? Per aturar abans que arribi, no? I tenir tota aquesta xarxa que pugui... Sí, abans no ens imaginàvem que com a Ajuntament tinguéssim serveis que el principal objectiu fos generar xarxes, perquè es generaven per si soles. Era un teixit humà més cohesionat des d'aquest punt de vista, més igual d'alguna forma, amb necessitats més iguals. La diversitat gran que tenim a la ciutat fa que molt sovint les xarxes estiguin més fragmentades i siguin més petites. Sí, ara una de les funcions que té l'Ajuntament és generar aquestes xarxes, o facilitar els espais perquè es generin. Els espais, sí. Sí. Sí, jo en aquest sentit volia afegir que, per exemple, moltes vegades el que hem posat sobre la taula és que l'espai públic és un espai generador d'oportunitats i, per tant, tenir cura d'aquest espai públic, que la gent tingui ganes de trobar-se, facilitar les interaccions, que siguin espais amables per poder-s'hi quedar mentre els infants juguen, les famílies es poden comunicar, es poden conèixer. No? És una gran oportunitat i és una manera també de generar xarxa i de prevenir situacions de mancança social. No? I des del punt de vista dels infants hi ha un altre espai que és molt clau per generar xarxa i per no estigmatitzar, i és l'escola. L'escola és un pol de possibilitat, és un espai on l'infant no es distingeix ni en funció d'on viu ni d'on ve, perquè tots són iguals. No? És un espai on tots tenen accés al menjador, hi hagi beca o no hi hagi beca, el menjador és per tots els infants. Moltes escoles connecten les famílies a través també de les AFES i d'oportunitats. L'escola també és un gran informador de la resta d'equipaments que hi ha en el barri, no? Amb tot d'activitats que es produeixen a les biblioteques, anar a conèixer entitats, saber on estan també els caus i els esplais. No? I per tant, des del punt de vista de l'infant, és un gran recurs d'oportunitat i de no estigmatització i també de generació de xarxes. Volia ara parlar una miqueta més específicament de com els serveis socials bàsics i específics garanteixen també aquesta gaudi dels drets de la infància. I aquí sí que us volia preguntar específicament quin és el paper d'aquests serveis per garantir aquests drets. Sí, bueno, jo crec que tenim uns serveis socials com molt amplis a Barcelona. Hi ha els que tothom es pensa que és la treballadora social i tal, però tenim diferents figures, diferents disciplines i diferents equips que poden treballar. No? Tenim els educadors que estan en el centre, els treballadors, els professionals de centres de serveis socials que estan en el centre i que acompanyen a les famílies. Tenim educadors que estan a carrer i que acompanyen els joves i els adolescents i els cerquen en l'espai públic i intenten vincular-los i acompanyar-los en el seu procés. Tenim educadors a les escoles amb alta complexitat per poder lligar també tot aquest paper de la família
ha de fer també per acompanyar el procés educatiu dels infants i que és primordial, i també veure aquesta mirada social, també transmetre a l'escola perquè condiciona també el desenvolupament i el rendiment educatiu de l'infant. Per tant, vull dir, tenim això, molts serveis socials, no? Després també ja tenim serveis més específics com són els serveis d'intervenció socioeducativa, que és l'antic centre obert, no? Els espais de 0-3, per treballar tot el que són la petita infància i l'acompanyament en aquest primer cicle, no? de la infància a les famílies. Tenim també equipaments per a adolescents. Els centres esportius municipals també tenen una acció amb uns barems perquè puguin accedir les famílies, les biblioteques, no sé, es fan beques esportives també als clubs esportius, que en tenim moltíssims perquè els nanos també puguin fer esport. Vull dir que jo crec que tenim una diversitat, no? Però els serveis socials, el primordial és que posen en el centre l'infant i la família i intenten acompanyar processos. I aquí hi ha drets i deures. O sigui, no tot ho ha de fer serveis socials, són les famílies els que han de fer els seus processos i els serveis socials els han d'acompanyar. I aquí també, a vegades, tenim famílies o tenim entitats o tenim una societat que ens reclama que donem tot a les famílies perquè els hi arreglem els problemes, no? I els protagonistes han de ser les famílies i tenen els seus drets i els seus deures. I la nostra feina com a professionals socials és acompanyar-los en aquest procés de millora, a través de les entrevistes, a través de la intervenció, poder veure, no? Quines mancances tenen, quines potencialitats, com podem ajudar-les a que aquestes potencialitats resolguin aquestes mancances, a organitzar-se, no? en el seu procés de millora, de cura dels infants, però els protagonistes són ells. Jo crec que això és molt important perquè tu abans preguntaves pel model més assistencial, aquesta pàtina més assistencial, que en el fons es pot expressar des de la sobreprotecció, des de cert paternalisme, certa infantilització, fins i tot certa posar la responsabilitat amb aquestes famílies estrictament, no donar les possibilitats de canvi. Els serveis socials, ara mateix aquesta imatge clàssica, de despatx, del professional, la professional, ja no estan aquí per res. Vull dir, el tema és la seva potència transformadora de creació de respostes de la mà de la comunitat i de les famílies, que són les que també formen part activa del pla de treball i on el professional, i a més hi ha, com deia la Núria, una diversitat de professionals intervenint, el que fa és anar cercant eines per acompanyar processos. I això és molt important, i no és un procés que només intervé la família, perquè al final s'intervé amb la comunitat en la generació de xarxes, però també en la generació de mirada. Perquè tots els temes de segregació o d'estigma que sovint o tradicionalment han acompanyat el sistema de serveis socials també és un tema que s'ha de trencar per situar la seva funció d'universalitat, de servei essencial i de servei que construeix comunitat i construeix en clau de drets. I crec que aquest és un punt fonamental, i per això la família no és un subjecte passiu que va a serveis socials i algú li diu què ha de fer, sinó que aquí el que es va, lògicament, és transaccionant, definint un pla de treball, i aquí el que sí que té el professional són unes eines d'orientació, i algunes poden ser de naturalesa econòmica, ho deia també el Javier, i altres són també de recursos, possibilitats, no passa tot per el que són els ajuts econòmics, que són molt importants en molts casos quan parlem de pobresa, sinó que també hi ha altres alternatives i formen part activa de tot el procés. I l'altre punt molt important és l'escolta dels nens i el relat d'aquests nens. O sigui, si volem trencar i volem donar oportunitats, si una família perd la casa, el nen ha de construir un relat d'aquesta pèrdua. I ha de ser un relat que li permeti continuar, positiu, que li permeti continuar, no? Si hi ha moments d'estrès a la família o de dificultat i tal, s'ha de tenir en compte el nen i escoltar-lo, no? Que molt sovint els invisibilitzem, perquè veiem els pares, veiem els avis, però ens oblidem dels nens. I els nens també diuen i senten i tenen la seva vivència i necessiten també construir un relat del que està passant a casa seva, no?
o del que volen. O sigui, no ho hem d'escoltar dels pares, ho podem escoltar dels propis nens. I llavors aquí també els serveis socials també han de fer protagonista aquesta infància i no únicament parlar amb els adults de la família, sinó escoltar-los, i hi ha moltes maneres d'escoltar els infants i això. No sé si la Laia aquí vol afegir, no? Que heu fet tot un procés durant molt de temps. Sí, volia afegir que en això Barcelona té un programa municipal exemplar, perquè això no ho trobem en altres ciutats ni de Catalunya ni de l'Estat. És un programa molt extens d'escolta als nens i nenes que ens ha permès conèixer molt com es construeix el seu benestar, en quins aspectes estan contents, en quins els agradaria millorar. I aquí el que és molt interessant és haver vist que més enllà de del benestar que genera o de la necessitat de tenir un benestar material i unes necessitats econòmiques cobertes, els infants ens han dit el molt important que és per ells passar temps amb la família, sentir-se segurs a l'escola, tenir temps per jugar i per trobar-se amb els amics, sentir-se ben tractats per aquests amics. És a dir, hi ha una sèrie d'experiències que són cabdals en aquest benestar i que són maneres d'empoderar tant les famílies com pels propis infants, cercant aquestes experiències per tenir una vivència, malgrat les circumstàncies i la necessitat d'elaborar les dificultats de la vida, per realment generar benestar. Llavors jo crec que en positiu tenim avui dia un material molt potent per entendre què necessita la infància, amb independència de les circumstàncies, per créixer feliç i per, d'alguna manera, empoderar-se també d'aquests drets que té i poder-ho, per tant, també demanar i vetllar-ho des de la corresponsabilitat. Apuntava abans la comissionada la coproducció de polítiques públiques junt amb el teixit d'entitats, entitats socials, i també amb el teixit comunitari de la ciutat. Per què és important fer aquesta coproducció de polítiques? Per moltes raons. Jo crec que, d'una banda, perquè és obvi que quan estem impulsant estratègies, més nivells d'adhesió, més capacitat d'incidència tens. Jo crec que això és obvi. D'altra banda, perquè és gairebé inverosímil al segle XXI fer propostes de política pública sense comptar amb el teixit social, que també té expertesa, que també té proximitat, que sovint detecta moltes necessitats, fer-ho sense la comunitat o fer-ho sense la veu, en aquest cas, dels infants. Crec que al final entendre les polítiques públiques en clau de coproducció també és entendre una manera de construir el que és societat i comunitat. I en aquest sentit, a la ciutat de Barcelona ja hi ha espais que tenen un funcionament ordinari on es plantegen les propostes en diversos àmbits pel que fa a les polítiques socials, i que això permet que quan llancem una estratègia específica no estem generant un espai del no-res, sinó que l'estem fent ja pivotar al voltant d'aquests espais que existeixen i que tenen una cadència de treball, i una cadència que és, per una banda, de generació de propostes i també una cadència amb esperit crític, de poder incidir, perquè al final la democràcia també es mesura en base al teixit social que tu tens, que ha de ser un motor. Per naturalesa missional, ells el que fan és justament posar l'èmfasi en allò que està funcionant i en allò que potser falta, i l'administració ha de ser facilitadora d'aquests processos. Vull dir que jo crec que això és clau. Nosaltres, com a Ajuntament, al final, dintre d'Espanya, som el principal ajuntament en inversió social a la ciutat. Segurament, per molta inversió que volguéssim fer, en molts casos no podríem arribar-hi sols. Per tant, aquí l'existència del teixit social per nosaltres és clau. Potser algunes d'aquestes coses les podem fer a través de contactes purament mercantils amb empreses, però aquí tenim la sort a Catalunya de tenir un teixit social molt fort. Per tant, això ho hem d'aprofitar. I a Barcelona és un gran actiu, diguem-ne, de les polítiques que fem, tant pel volum de polítiques que fem com per la qualitat de les mateixes. Ens aporten un grau de coneixement i una forma de fer les coses que lliga molt bé amb la forma que considerem que hem de poder acompanyar i atendre la ciutadania. Tot aquest món de l'acció social i dels treballadors i treballadores de vegades és molt invisible a la realitat quotidiana de la ciutadania. Com es pot fer per que deixin de ser invisibles en les seves funcions, que són tan essencials?
Bueno, a banda de ser invisible, a vegades és situar o situat més aviat en el que dèiem abans, no? Molt poc des de la vessant de la innovació, de les possibilitats o de la solvència, quan darrere, com deia el Javier, el que hi ha és no només una inversió quantitativa molt important, sinó també qualitativa de recerca, de fonamentació de polítiques, d'avaluació, de replicabilitat d'aquestes polítiques. Per tant, jo crec que el que hem de fer és mostrar allò que fem a diversos nivells, no només també en espais com pot ser al propi Ajuntament, sinó en el dia a dia, perquè els serveis socials són molt presents als territoris, molt, des dels consells de barri fins a la relació amb les entitats de territori, tot el que poden generar de propostes innovadores. Nosaltres hi ha un projecte que es diu Comunitàriament, que justament el que fa és impulsar a territori actuacions de la mà d'aquest teixit social, teixit veïnal, ciutadania, i crec que és des d'aquí que han de ser també protagonistes i nosaltres hem de poder fer una mica d'altaveu i defensar i situar la funció. I hem d'estar molt atents en tots els debats, i això potser pertoca més des de la funció més política, o a vegades des de la funció més directiva, estar molt atents als debats per situar en clau del que jo he dit abans, d'innovació, de transformació, de drets, de solvència. I serveis socials no fa les coses un dia perquè s'ha aixecat així, les fa perquè té una traçabilitat i té expertesa, i sobre això va construint, i no ho fa sol. I ho fa amb una mirada també transformadora, no cronificadora. I això és important perquè a vegades al voltant de la pobresa i gairebé per extensió, malgrat sigui erroni, al voltant dels serveis socials, hi ha mirades molt segregadores i a vegades fins i tot com criminalitzadores de les persones que en un moment donat necessiten ajuda i per tant de tot l'entorn. I jo crec que ho hem de trencar això i els hi hem de donar la veu sempre que sigui possible perquè tenen moltes coses a explicar de com treballen cada dia. Justament, això em serveix molt per concloure aquest debat i us volia preguntar justament també quin és el paper dels mitjans de comunicació. Nosaltres, com a mitjà de comunicació especialitat en temes socials, sí que intentem tenir una mirada molt acurada en quant a tots aquests aspectes, però no tots els mitjans ho tenen i sí que és important, sobretot perquè arribi tota aquesta feina que es fa, que els mitjans facin una tasca ben feta i sortint de l'estigma que moltes vegades tracten. No sé, això com ho veieu? Suposo que ho patiu moltes vegades. Sí, jo crec que hi ha molta confusió sobre què és els serveis socials i què fan. I aquí ja cau tot, no? Habitatge. Nosaltres no som promotors d'habitatge, ni tenim habitatge, ni podem donar habitatge, no? Hi ha mancances estructurals, o sigui, hi ha mancances estructurals que situen que la resposta ve de serveis socials i no és així. I llavors, a partir d'aquí, ja tot l'encadenat és com diferent, se'ns assenyala i no se'n reconeix, no? I després, el pes de serveis socials, l'àmbit social, a comparació del de salut, de l'educació, és l'hermanito pobre. Mai ha estat reconegut amb això, amb que tenim model, amb que tenim metodologia, amb que tenim ciència al darrere, que no fem les coses perquè sí, no? I que també hi ha molt de coneixement i hi ha molt bons professionals. Però és un àmbit que socialment no està ben valorat. I a més, com que hi ha una confusió, perquè encara estem amb el constructe de qui va a serveis socials és qui necessita alguna cosa, i aquest necessitar és com molt ampli, doncs aquí ja hi ha molta confusió. Llavors jo crec que també hem de fer feina també per nosaltres, per comunicar qui som i què fem. I llavors demanar que se'ns respecti en aquest sentit i que no se'ns col·loquin responsabilitats que no són nostres i que ja ens agradaria. Però professional de peu, que veu com es donen a famílies, com no hi ha accés a l'habitatge, ja pateix prou intentant acompanyar aquella família en aquests moments, però ella no té aquests recursos, no depenen de la seva cartera. Al final tenim una gran feina, diguem-ne, a poder explicar millor el que fem. Hi ha una part que hem d'explicar que al final els serveis socials són universals i, per tant, tothom pot arribar a ser usuari algun dia de serveis socials, sigui perquè s'ha fet gran, sigui perquè té un dia una situació econòmica dolenta, perquè té una vulnerabilitat X, etc. Tenim un gran equip darrere i això també s'ha de poder explicar, és a dir, a vegades
no? Com deies, l'hermanito pobre, comparant un professional social amb un personal sanitari, sembla com si fossin diferents. Té una feina que atén a la ciutadania i que és clau per la cohesió de la societat a dia d'avui. I per tant això s'ha de posar en valor. I després que com a Ajuntament i com a administració pública les polítiques socials són clau per la cohesió de la societat. I això en una ciutat com la nostra és molt important. I jo crec que us senyalaven també tant el Javier com la Núria, no? Jo crec que els mitjans són uns grans aliats a l'hora de comunicar i davant de situacions o temes que a vegades poden ser complexos, també nosaltres hem de fer molts més esforços per explicar, per transmetre i per fer-ho també a vegades. Això va de la mà d'alguna situació que no s'entén, alguna confusió, a vegades pel que fa a la pròpia funció, però a vegades també de manera més proactiva, comptar molt més. Explicar també perquè l'ètica ha de travessar les nostres comunicacions. Això és molt important, perquè al final estem parlant de persones. I quan parlem de persones, també hem de ser molt curoses amb el que es pot explicar, perquè hi ha coses que són de la seva privacitat. Que una persona estigui atesa en un moment de la seva vida pels serveis socials no significa que la seva vida sigui pública. I a vegades hi ha situacions, tractament de notícies, que s'ha de tenir molt en compte i aquest límit entre fer pedagogia molt necessari i donar a conèixer i el respecte a la privacitat o fins i tot els efectes indesitjats d'estigma és important, però crec que aquí hem de poder-ho facilitar també molt nosaltres i hem de també pensar com comuniquem les coses perquè s'entenguin i perquè també es puguin compartir, que no sempre és fàcil.